Un any més, les entitats de drets animals reclamen la fi de la vivisecció en el Dia Internacional de l'Animal anomenat de laboratori. A València, defensaanimal.org, per novè any consecutiu, ha denunciat públicament els mètodes espècistes que encara s'utilitzen en nom de la ciència. La seva petició s'ha adreçat a tots els agents implicats, com ara científics, docents, alumnat, professionals de la medicina, els i les consumidores i a tots els estaments oficials. L'Organització Internacional Igualtat Animal ha dut a terme diferents accions arreu de l'estat espanyol. A Madrid han protestat davant del madrileny Hospital Universitari La Paz, que compta amb un animalari en què s'experimenta amb porcs, ovelles, conills, rates, ratolins i hàmsters. Els i les activistes han acordonat la zona i han dibuixat siluetes d'animals usats en l'experimentació, simulant l'escena d'un crim per a finalment reclamar el cessament d'aquestes pràctiques. A la plaça Sant Jaume de Barcelona, els i les activistes han mostrat cartells amb imatges reals de macacos de la granja de cries per experimentació Camarnell, a Camarles, i d'experiments realitzats en primats, demanant el tancament d'aquest centre recentment investigat i denunciat per l'associació i l'avançament cap a una ciència ètica sense víctimes animals. I avui, que és el Dia Internacional de l'Animal de Laboratori, volem recordar que existeix aquest lloc, que existeix un patiment dels animals que són víctimes d'aquest comerç injust i d'aquests laboratoris, i volem reivindicar una ciència que no maltracti els animals. També a Barcelona, un conill gegant ha acompanyat Anima Naturalis a la recollida de signatures de l'iniciativa ciutadana europea Stop Vivisection, a favor de l'abolició de la vivisecció dirigida al Parlament Europeu. Es tracta d'una iniciativa de caràcter europeu. Es necessiten 1 milió de signatures per recollir d'aquí fins al mes de novembre, en el que s'entregaran al Parlament Europeu per obligar-los a debatre aquesta iniciativa, que és la proposició de que es prohibeixin els experiments amb animals en la vivisecció sempre i quan hi hagi alternativa i existeixi, i en el cas de que no existeixi l'alternativa, doncs que es potenciï la investigació d'alternatives que suposin doncs, una investigació ètica i que no es facin servir animals. Per a que sigui acceptada la iniciativa ciutadana, calen 1 milió de signatures procedents de tot el territori de la Unió Europea abans de novembre d'enguany. S'estima que més de 115 milions d'animals són matats a l'any en l'àmbit de l'experimentació animal, 12 milions a la Unió Europea i aproximadament 1,5 milions a Espanya, segons dades del MARM. Experiments biomèdics, cosmètics o militars, pels quals ja existeixen alternatives a l'ús d'animals no humans. La Universitat de Harvard de Medicina, que és la universitat més prestigiosa del món, és puntera a nivell, bueno, qualsevol coneix el que vol dir Harvard, ha creat un mètode alternatiu que ens permetirà reduir fins a un 90% a l'ús d'animals amb proves. Això ens està dient que si hi ha voluntat es pot avançar cap a una ciència que no reclami que els animals siguin maltractats. El problema avui en dia és que hi ha una legislació que està bastant més endarrerida del que està la pròpia ciència. La data 24 d'abril fou establerta al 1979 per la Societat Nacional Antivivisecció d'Anglaterra com el Dia Internacional de l'Animal anomenat de laboratori en commemoració de la data del naixement de Lord Lodwin, un dels seus fundadors que des de 1875 lluita contra l'experimentació amb animals no humans.